Bona tarda a tothom. Benvinguts a la segona conferència dels actes preparats per enguany per commemorar el 211 aniversari del setge de Tarragona de 1811. Avui tenim aquí una persona molt experta en un tema que sempre ens ha disgustat per la personalitat de l'individu del qual se'ns parlarà, i és el general Sutchet. Millor dit, el mariscal Sutchet, posteriorment, que és el que va dirigir les accions contra la ciutat de Tarragona el 1811. Avui tenim aquí el senyor Josep Maria Roca Leu. Ell és de Tarragona i ha estat un estudiós sobre aquest tema del mariscal Sutchet. Té una formació acadèmica de llicenciat en Filologia Clàssica per la Universitat de Barcelona. Té el títol de cant, que és polifacètica, com vostès veuran. Títol de cant pel Conservatori Superior de Música de Tarragona. És professor de llatí, de religió i de música. Ha escrit diversos llibres: Tarragona Setmana Santa, de l'Editorial Olmedo, Els Pastorets, d'Edicions La Salle, del 2012, i després té treballs molt erudits, com traduccions dels clàssics grecollatins, com Plauta, la comèdia dels bessons, del 1947, traducció també d'Eurípides, Els Fenices, Editorial Prosopon, del 2001. Després també és redactor de la revista Mundo Clásico, i actualment, entre d'altres, ocupa diversos càrrecs, com president de Joventuts Musicals de Tarragona, vicepresident dels Amics de l'Òpera de Tarragona, secretari del Col·legi de Compositors de Tarragona. També ha estat president de la Societat Catalana de Teatre Grecollatí, vicepresident i cofundador del grup de reconstrucció històrica Taleia, i és conferenciant habitual en diversos fòrums, com Amics dels Clàssics de Barcelona, Casa Verna de Barcelona, Associació de Wagneriana de Barcelona, Amics de l'Òpera de Tarragona, Ajuntament de Tarragona, Biblioteca Pública de Tarragona, Conservatori de Tarragona, Ateneu de Tarragona, Associació del Setge de Tarragona. Bé, el tema que ens parlarà, com hem dit, és una mica de repàs sobre la vida i dels fets del, per nosaltres, tarragonins, tristament cèlebre mariscal Sutchet, responsable de l'assalt de Tarragona el 1811 i de la seva destrucció el 1813, a partir de les seves memòries amb referències d'historiadors francesos i anglesos i fins i tot del mateix Napoleó. Bé, penso que amb això ja tenen una mica situat el nostre conferenciant, i senyor Josep Maria Roca, moltes gràcies per ser aquí i li dono la paraula. Moltes gràcies. També he sigut cap de colla dels geganters del Miracle. Me queda el ball de bastons, però casa l'àvia ho era, de les barces de tequila som tots també, però vull dir que... De tot això, clar, allò que diuen en castellà, quin mucho barca poco aprieta. No sóc historiador, ni m'hi dedico, ni guanyo la vida, ni ho faig, diguéssim, com una cosa d'erudició. Sí que, però, com a mínim puc dir una cosa i ja em perdonaran aquí la falsa modèstia. Jo l'any 2013 vaig parlar del desembarcament a Tarragona dels anglesos amb aquest segon setge i crec que és la primera persona que se'n va parlar, i abans ningú n'havia parlat d'aquest fet. En aquell moment, fa 10 anys i abans i tot, hi havia una entrada en anglès a la Wikipedia que eren 4 ratlles i mitja. Ara ja n'hi ha en anglès, n'hi ha en català, força li agrada, i fins i tot ja tenim un llibre de l'associació que parla d'aquests fets. Jo soc soci de l'associació des del primer moment, gràcies als amics Meixer i Boada, que també em van demanar en aquell moment, em van anunciar la creació d'aquesta associació. Naturalment m'hi vaig apuntar des del primer moment. Tinc la medalla també, tinc la medalla de plata commemorativa també, naturalment. En aquell moment jo ja vaig parlar que jo ja tenia les memòries del mariscal Sutchet i em semblava que era un tema interessant, mirant, han passat uns quants anys,
I finalment, doncs sí, doncs, vaig tornar a parlar amb els membres de l'associació, vaig oferir a presentar d'una manera, diguéssim, bastant didàctica també, no? quina és la vida i el caràcter del Mariscal Suixet, tristament famós a Tarragona. Gràcies al president, gràcies a la Junta per acceptar la meva proposta, i a mi m'encanta poder parlar d'aquestes coses. Gràcies per venir, perquè amb la xafogó que feia se n'han de tenir moltes de ganes de venir a escoltar-me. Per tant, espero que hagi valgut la pena sortir de casa. Bueno, aquí com a mínim s'està bé. Amb una horeta curta espero poder fer aquest repàs de la vida del Mariscal Suixet. La bibliografia, com els comentava, bé, genèrica dels mariscals de Napoleó, de les històries de la guerra en anglès, The Peninsular War, o la guerra de la independència, o el setge de Tarragona, però sobretot em semblava que era interessant presentar les memòries del Mariscal Suixet, que com tants d'altres, amb dos volums, n'he portat un, només, tampoc era qüestió de carregar. El Mariscal Suixet va escriure aquestes memòries només de les campanyes a Espanya, és a dir, tot el passat de les guerres revolucionàries i de les guerres napoleòniques, no en va escriure res, més que res perquè tampoc va tenir cap comandament, va ser sempre un subordinat. Les va editar la seva vídua, i no és un cas excepcional, és a dir, n'hi ha un munt de memòries de generals, de mariscals, d'oficials, fins i tot intermitjos, que van escriure les seves experiències. I, en general, diguéssim, el gènere memòries, o el gènere autobiografia, també sempre m'ha interessat més no el que diuen els altres d'algú, sinó el que diu un mateix. Clar, com totes les memòries, s'ha de prendre allò que els clàssics dèiem com gran o salis, com gran o salis, amb un gra de sal. És a dir, el seu estil és equilibrat, no és gens exagerat, però, esclar, hi ha coses que també les diu segons el seu punt de vista, no? Que és el que també m'interessa comentar. I el segon llibre, que no res, és un llibret que és interessantíssim, Napoleó no va deixar escrit res, però va deixar escrits que van escriure altres persones dels seus comentaris, aforismes, citacions i opinions. És molt interessant sentir les opinions de Napoleó, perquè generalment quan parlava no parlava tampoc en públic, no es tracta de discurs, sinó que es tracta de confessions, de comentaris particulars a les cases, als seus immediats col·laboradors, i quan parlava tampoc havia d'amagar-se de res, ell era l'emperador dels francesos, no? Llavors és molt curiós també, sabent com parlava i el que deia dels altres, què diu en aquest cas del Mariscal Suixet. Miren, Suixet va néixer a Lió el 1770 d'una família burgesa, tenien manufactures de seda, i esclar, això amb la revolució ja va començar a anar malament. Llavors ell va veure que el negoci no tiraria endavant, i ràpidament es va llistar, i de fet es va sentir atret per la revolució, i es va llistar voluntari. Una cosa important, família burgesa, de manera que quan sigui ennoblit i enriquit no es comportarà com un nou ric. Molts dels grans mariscals de Napoleó eren orfes, eren fills de gent molt pobra, van tenir una infantesa molt trista i després es van dedicar a fer de nou ric, és a dir, fer més aviat un paper bastant trist. No és el seu cas. I una altra cosa important també, que és el de l'edat, 1770. Miri, tots saben vostès que Napoleó era un dels generals més joves. Tampoc era el més jove, però sí que era, doncs, i més de la seva categoria, era el més jove, amb diferència. La majoria de col·laboradors eren bastant més grans que ell. Napoleó va néixer des del 69, per tant, Bertier, el seu cap d'estat major, Lefebvre, Giraud, Massena, Jordà, Valentó, tots aquests li treuen més de 10 anys. Bernadot, el seu amic, són tots més grans que ell, és en Sir MacDonald, el seu cunyat Morat, Odinot Mortier, i més o menys de la seva generació, col·laboradors immediats, tots aquests mariscals, Lannes, Ney, Soult,
de la mateixa edat que jo, i més joves que ell només n'hi ha tres: Davut, Suixet i Marmont, que era com el seu fill, no?, predilecte. Per tant, vol dir que també estem parlant d'un mariscal de Napoleó una mica diferent de la majoria, que fins i tot era més jove que el mateix Napoleó. Com els deia, ell s'allista ràpidament a l'exèrcit i, això sí, fa una carrera, com tots aquests militars de Napoleó, fan una carrera meteòrica. Saben aquests que, a diferència dels militars de carrera i en altres exèrcits de l'època, la majoria de tots aquests grans generals i mariscals de Napoleó en 4 dies passaven de ser sergent a ser general, no? I ell fa una carrera militar també meteòrica. Entra a la Guàrdia Nacional, al cap d'un any ja és capità, l'any següent ja és comandant, passa a ser tinent coronel i ja mana un regiment de voluntaris d'Ardeix. I amb aquests voluntaris d'Ardeix participa el setge de Toló. Saben vostès que a Toló hi va haver una revolta monàrquica i Anglaterra va convèncer Espanya per defensar els assetjats de Toló. Els espanyols, com a rucs, es pensaven que anaven a salvar nobles i aristòcrates, i els anglesos anaven a enfonsar la flota francesa, no?, fent creure que anava pel mateix. Allà captura el general O'Hara, un general anglès d'origen irlandès, i ja estava amb Napoleó. Saben que Napoleó també, el setge de Toló és on destaca, eh? Destaca per la seva capacitat i per no tenir miraments amb ningú. Aquesta amistat amb Napoleó es mantindrà cap als temps. I, de fet, Napoleó, ja aviso ara, tindrà sempre gran estima al seu mariscal, futur mariscal Suixet. Participa a la campanya d'Itàlia, però sempre com un oficial encara subordinat. Pensi que aquí els grans com Massenà, sí, grans d'edat i grans de capacitat militar, són Napoleó, Massenà, Ogeró, són altres militars. Ell només és un oficial, encara diríem, gairebé de tercera categoria. Per tant, ell comanda un regiment d'infanteria, el 18è, i participa a totes les campanyes de... He resumit campanya d'Itàlia, és a dir, la primera, la segona campanya d'Itàlia, la campanya de Suïssa entremig, d'Evolo, d'Irrigole, Castellón i Arcole, totes les batalles, fins i tot entra en Estíria, a Neumarkt, allà és ferit greu, com la majoria de grans militars de l'època, doncs allà és ferit greu, no tindrà gaires ferides, no és un d'aquells militars que va al davant de la seva tropa, no és com Odinot, que va rebre 32 ferides constatades, però sí que és un jove valent i que s'exposa al davant de la seva tropa. Al cap de poc diaman una demi-brigada, una mitja brigada, i al cap de molt poc és general de brigada i general de divisió. Però, com els deia, amb una carrera gairebé meteòrica, també, com la majoria dels militars de l'època. Saben que, a diferència dels exèrcits de l'ancià regim, on la promoció era molt lenta i que gairebé sempre tots eren venien de l'aristocràcia, aquí es valorava les capacitats de cadascú. Una cosa molt important, i en aquell moment és escollit com a cap d'estat major. Vol dir que era una persona que possiblement no destacava gaire precisament davant de la tropa com una persona molt valenta, molt llançada, com podrien ser Ney o com ser altres, sinó que era un gran organitzador. Per tant, va ser cap d'estat major amb Brun, amb Joubert i amb Moreau. I de fet, en un ínterim, en absència de Championnet i després de Massenà, va arribar fins i tot a ser durant uns dies, va ser durant una setmana, encara no, va ser ell el comandant en cap de l'art mediterrani. Això vol dir que en aquest moment ja s'havia vist en ell la capacitat organitzativa, que serà una de les característiques que el faran famós quan ell va ser governador de l'Aragó, de València, de mitja Catalunya. Amb la Pau de Lunéville obté un títol d'inspector general d'infanteria. De fet, fa uns informes, es veu, molt crítics i li valen, doncs, no?, l'enemistat dels ministres i dels responsables de l'administració en aquell moment. Mana la 4a divisió amb Soult, però no sabeix gens amb Soult. Ja comença aquí a demostrar amb quines persones s'hi veia i amb quines no. Aconsegueix el títol de governador de l'Aken, a prop de Brussel·les, a Flandes, i aquí és molt important l'amistat amb Josefina Beauharnais. Josefina Beauharnais és l'esposa de Napoleó, i aquí es compra
una casa, un hotel, un jardí a més a la rue de la Ville d'Évêque a París, lloc molt cèntric, unes cases més enllà hi va viure el mariscal Soult, i després de la seva casa hi va viure el mariscal Cauchy, i és casualitat també, no? I aquí és on els diria, aquí porta una vida realment de tractar amb l'emperador, tractar amb els ministres, amb els caps de l'exèrcit, de menjar bé, de viure bé, de donar festes, però, a diferència d'altres, no es comporta com un nou ric, sinó que es comporta com una persona més aviat austera, que és una altra de les característiques de la seva vida, l'austeritat. Veuran que aniré intercalant en els moments concrets els comentaris de Napoleó i els comentaris que feia el mateix Suchet. Aquí li envia una carta a Napoleó, de fet li envia a Josefina, dient que ell això d'estar subordinat a Soult no li agrada i que vol tenir un càrrec important. I Napoleó li escriu i li diu: veig per la vostra carta que teniu desig de glòria. I això m'agrada, eh? Diu, és la manera de fer grans coses. Tercera coalició, guerres napoleòniques. I això és important també a partir d'aquí entendre-ho. Mai serà un comandant en cap de cap exèrcit. Sempre serà un general subordinat. És a dir, sí, arribarà a ser mariscal, però no està a l'alçada dels altres mariscals, ni molt menys. Més coses. Arribarà a manar un cos d'exèrcit, que aquí pomposament se li dirà l'armé d'Aragón, però no és més que un cos d'exèrcit. És a dir, no manarà cap exèrcit com altres col·laboradors d'Aragón, ni tindrà operacions importants, ni lluitarà als principals llocs de batalla. Vostès saben que la guerra es decideix a Europa, sempre a Europa, a Alemanya i a Rússia i a França, i ell estarà sempre en un teatre secundari, com és el de la península. I dintre de la península està en el teatre secundari, és a dir, serà en un espai de tercera, com és la banda de Llevant, perquè les operacions principals es desenvolupen, diguéssim, des de Portugal, des de Lisboa, Madrid, Burgos, Vitoria, cap a França. Fa les campanyes d'Austerlitz, la campanya de Prússia i de Polònia, amb el cinquè cos del mariscal Lannes. Ell mana la quarta divisió, després renomenada diferent, mana tres brigades. Recordin que en aquella època les unitats s'anomenaven sobretot pel nom del comandant, és a dir, el cos del mariscal Lannes, o la divisió Suchet, o la brigada Clapareda, és a dir, a part de tenir els números de regiment, s'anomenaven sempre amb el nom del comandant. Participa a Húngaro, està en totes les campanyes, a Austerlitz, està a Prússia també, a Saalfeld, a Jena, a les ordres gairebé directes de Napoleó, a Polònia també. I aquí és on, diguéssim, acabades amb la pau de Tilsit, les operacions a Europa, comencen les seves memòries. Com els deia, les memòries s'han de prendre com gran o salis, és a dir, tampoc se'n pot fer molt de cas. És molt curiós, ell, com que venia d'una família bona, va estudiar en un col·legi bo, i va estudiar llatí, va estudiar grec, va tenir una bona formació. Llavors, és molt curiós perquè les seves memòries estan escrites com la Guerra de les Gàlies de Juli César. És a dir, estan escrites en tercera persona. Igual que la Guerra de les Gàlies no diu jo vaig fer això, jo vaig fer, diu César va veure tal cosa, César va prendre aquesta decisió, doncs aquí igual, eh? Doncs el mariscal va veure això, el mariscal va veure allò, aquí, etcètera, etcètera. Mirin, aquí parla de la seva divisió, formada al camp de Bologna, quan hi havia la intenció d'envair Anglaterra. Diu, era una veritable legió romana. Diu, animada d'un mateix esperit, unida sota un comandant que l'estimava, va esdevenir disciplinada de manera infatigable. És a dir, té un bon record per la seva divisió. I els seus soldats, se sap que l'apreciaven com a comandant. En aquest moment, això també és un detall curiós de la seva vida, es casa amb l'aquiescència de Josefina, es casa amb la filla del batlle de Marsella, amb l'honorari de Sant Josep, que és una noia que està molt ben relacionada, perquè té dues tietes que acabaran sent reines. La Marie-Julie Clary és l'esposa de Josep Bonaparte, i l'altra tieta és la Désirée, la famosa Désirée, la primera nòvia que va tenir Napoleó,
que després la va deixar per casar-se amb Josefina i que va casant, va acabar casant-se amb l'amic de Napoleó, amb Bernadotte, que com saben vostès acabaria sent rei de Suècia i de Noruega i que de fet els segueixen avui en dia aquesta dinastia, segueixen sent, és a dir, la casa reial de sueca és descendenta directa de la Desirée Clary, anomenada Desidèria, a Suècia. I de fet es casen a prop del Palais de Luxemburg, que és on residia el Josep Bonaparte, i es casen doncs, amb les seves tietes, presidint el seu casament. Per altra banda, Napoleó no el convida a la seva entronització el 1804, no el convida tampoc, eh? És a dir, el respecte, però tampoc forma part del seu cercle íntim. Recent casat, la situació a Espanya no va com pensava Napoleó i Napoleó comença a enviar tropes a Espanya. Per tant, ell, acabat de casar, amb poques ganes d'anar a lluitar, entra a Espanya, creu els Pirineus per l'Aragó, però tampoc com a comandant d'un cos d'exèrcit, que és el que pensava ell que podria ser, sinó també com a comandant de divisió, i mana la primera divisió, i està a les ordres del mariscal Mortier, i participa al setge de Saragossa. Un detall curiós de les memòries, comença fent una descripció, així com César comença fent la descripció de la Gàlia, si recorden allò de Gàlia és on es divisa in partes tres, doncs aquí fa el mateix, explica com és Espanya, no? I fa un detall molt curiós, perquè diu que Espanya li ho pertoca tant a Àfrica com a Europa, ella ho veia això, sí? Allò que d'Espanya per los parribatos a Europa, doncs ella ho veia. I de fet, amb la seva formació clàssica, ja ho diu, que els romans, al nord d'Àfrica, a la regió de Tànger, ja li havien dit la Hispània Transfretana, la Tingitana, és a dir, ja havien unit el nord d'Àfrica amb Hispània com a província. Visionari Napoleó, com sempre, diu, és allà on trobarà el seu bastó de mariscal. És a dir, ja sabia que faria grans coses per França i que allà ho tindria el bastó de mariscal. La majoria de militars han de marxar d'Espanya, juntament amb el mateix Napoleó, perquè saben que hi ha una nova guerra, Àustria declara la guerra, instigada per Anglaterra, hi ha d'haver un desembarcament a Holanda i a Flandes, hi ha d'haver un aixecament a Prússia, tot això no acaba de passar, és la campanya del Danubi, 1809, i la majoria de generals se'n van amb Napoleó, i Napoleó se'n va també cap a la batalla de campanya del Danubi, la batalla de Wagram, de manera que Suchet es queda com a comandant d'aquest tercer cos d'exèrcit que agafarà el nom d'Armée d'Aragón, però tornem, seguia sent un cos d'exèrcit, eh? A tot esperar uns 18.000 homes. El seu cap d'estat major és Joan Isidor Arispe i té tres divisions, la del general Laval, del general Musnier i el general Abert. Tota aquesta gent correrà per Tarragona també, eh? Van córrer per Tarragona i sortiran i hem sortit per aquí, per Tarragona. Com un comandant amb una certa autonomia, pensin vostès que les guerres d'Europa generalment es decidien amb grans exèrcits contra grans exèrcits. Aquí a Espanya saben vostès que la guerra va ser una guerra de petits exèrcits contra petits exèrcits. Llavors ell, el comandament d'aquest exèrcit de l'Aragó, que era un cos d'exèrcit, s'enfronta al general Blake, el malagueny, i la primera és una derrota, el Canyís. Ell a les seves memòries no anomena la batalla del Canyís, passa de puntetes. Ell, per ell, la primera batalla és la batalla de Maria de Huerva, i a partir d'aquí comença a encadenar una sèrie de batalles, Maria de Huerva i Belchite sobretot, i comença a causar bastant de mal a l'exèrcit espanyol. En concret, amb aquestes batalles, fixin, aquí 2.000 baixes, 4.000 presoners, 36 canons i 3 banderes. Assegurada la posició des de Saragossa, comentari de Suchet sobre la situació que els deia, de la guerra de guerrilles, que és una cosa que ningú havia entès. Saben vostès que la campanya d'Austerlitz dura 4 dies, la campanya del Danubi dura 4 dies, la campanya de Prússia dura 4 dies i mig,
perquè alguns com Blücher es retiren o se'n van fins a Polònia, però de 4 dies, és a dir, la tècnica era derrotar l'exèrcit enemic, no?, amb una batalla decisiva com Austerlitz o com Wagram o com Jena-Auster, ocupar la capital, Viena-Berlín, i automàticament el país es rendia. Això no va passar a Espanya, ho saben vostès. Aquí el país, de fet, ja estava rendit perquè estava desmanegat, però la gent seguia lluitant. I llavors, amb una prosa una mica recargolada, no tothom ha de servir per tot, és a dir, el llibre es llegeix bé, i de fet està en castellà també. Jo me'l vaig comprar fa molts anys, que només estava en francès, i com que vaig anar als hermanos i allà encara aprenia en francès, doncs és un llibre que es llegeix bé. Diu, llavors començar realment al nord d'Espanya, que és on estava ell, aquest nou sistema de resistència, del qual alguns cops se'n servia de mobilitat tot seguit i que va defensar amb més eficàcia el país que no pas la guerra regular dels exèrcits disciplinats. Perquè ell està més d'acord amb el poble i el caràcter dels habitants. És a dir, està dient res i tot. L'exèrcit espanyol, com a organització, era un desastre d'organització. Segurament dels exèrcits que hi havia a Europa en aquell moment, doncs potser devia estar a l'alçada de l'exèrcit turc, de l'imperi otomà i poca cosa més, i tot i ser endarrerits, l'exèrcit austríac, l'exèrcit prussià, com a organització estaven molt millor que no pas l'exèrcit espanyol. En canvi, el que destaca aquí doncs, és el Curro Jiménez, no? El Curro Jiménez, no? O sigui, el trabuc, la muntanya, i cadascú la seva i tots barallats entre si també, no? Que és el clàssic del caràcter espanyol, com ho diu ell. Com es deia, assegurada la posició a Aragó, el següent moviment és anar cap a València. És anar cap a València. Per què? Perquè Catalunya ja estava a les ordres d'altres comandants. Primer Ojeró, després va ser Gouvion en Saint-Cyr, i per tant, diguéssim, no era la seva zona d'actuació. I per tant, des de l'Aragó avança cap a València. I de fet, va guanyant batalles, el Ventosa, el Segur, però davant de València no té prou tropes per fer un setge. Es pensa que es rendirà, o diguéssim, incita a la rendició i València no es rendeix, i de manera que s'ha de retirar. I en canvi sí que doncs, avança per Margalet i cap a Lleida i captura Lleida. Aquí s'enfronta el general O'Donnell, pel que té un cert respecte. En el seu llibre, diguéssim, en parla amb bastantes bones paraules del general O'Donnell. I aquí es produeix aquell fet curiós, que es produeix un canvi de plans. Mirin, quan Suchet entra a Espanya per l'Aragó, rep ordres directes de Napoleó i li diu, tu fes cas al rei Josep, amb un germà, però fes cas només fins allà on jo et digui. I de fet, tu només obeixis les meves ordres. I si en algun moment les ordres seves i les meves entren en contradicció, tu fes-me cas a mi. De manera que mantenen una correspondència, té com una doble correspondència, Suchet. Té una correspondència amb el rei Josep i una altra amb Napoleó. I aquí se n'adonen que la situació a Catalunya està molt embarrancada i que si no asseguren Catalunya no podran conquerir València. I enllaçar, que era l'opinió o l'esperança, enllaçar amb Andalusia, on hi havia el Mariscal Sud, que allà actuava com si fos un virrei d'Andalusia, no? De manera que canvia l'eix d'operacions i avança per la Vall de l'Ebre, Mequinensa, Morella, Ulldecona i Tortosa. I allà col·labora amb el Mariscal Etienne MacDonald, pel qual això, diguéssim, també és com una mena de vergonya, no?, que hagi de venir algú de l'Aragó a treure les castanyes del foc. En aquell moment la situació a Roses, a Figueres, encara era complicada. Barcelona saben que s'havia rendit i sense tirar ni un tret. Montserrat resistia i, naturalment, hi havia la ciutat de Tarragona. La ciutat de Tarragona era la clau. En primer podríem dir que era la capital administrativa i operacional, no?, de l'exèrcit espanyol a Catalunya. De manera que l'emperador li encomana directament fer aquesta maniobra des de l'Aragó per la Vall de l'Ebre, Tortosa, amb l'objectiu d'assetjar Tarragona. Aquí fa la descripció de Catalunya, bastant encertada. Diu, és el territori més ben organitzat militarment de tota la península, de fet, més organitzat de tot, però militarment també, no? Molt important, conté un gran nombre de places, quan diu places vol dir de fortaleses, de fortificacions militars,
fetes per Espanya per defensar-se dels francesos, però per controlar els catalans, també això ho saben des de fa temps, no? Roses, Figueres, Girona, Hostalric, el Ric encara és una... la Seu d'Urgell, Cardona, Lleida, Tarragona i el centre de Barcelona al nivell de les primeres obres, és a dir, Barcelona amb les seves fortificacions es va col·locar com, no com Màntua o no com Magdeburg, però com podien estar grans ciutats fortificades del centre d'Europa. A més, llavors fa la descripció de Tarragona, eh? Ciutat antiga, parla dels romans, parla de les muralles romanes, no? aquestes, diu, les defenses del qual es van aixecar o augmentar amb gran esforç. I a més, diu que Tarragona és important per la posició marítima. Saben vostès que tots els reforços venien per la flota anglesa i que era el punt doncs, de distribució de material, de subministrament. Diu, a poca distància hi ha ciutats importants i industrioses, com Valls i Reus, el camp de Tarragona, i un camp molt fèrtil, ben cultivat i poblat. Per tant, controlar Tarragona voldria dir també controlar tot el camp de Tarragona i, per tant, diguéssim, tenir una base de subministrament important. El setge de Tarragona el tenim més que conegut i més que explicat. Les xifres poden variar. Aquestes són les que es donen com a més aproximades. Fixin-se aquesta fotografia que sortirà després, perquè aquí ja té el bastó de Mariscal a la mà, amb el barret de l'altre i el sabre. El que sí que és important és que diu Suixet del setge de Tarragona. Ell és conscient del que va passar i procura excusar-se i fins i tot treu detalls puntuals d'una persona que es va salvar de que el matessin els soldats perquè doncs, algun oficial francès el va protegir, etc. No? O com el cas del general Contreras. Diu, la majoria de la població de Tarragona havia marxat abans o durant el setge. Per tant, diguéssim, tampoc els van matar tots, sabien, però clar, van matar els que quedaven, no? Van matar els que quedaven. Diu, molts per mar. Diu, així és que pels desastres, i ara això és molt important, que el governador i la guarnició van atreure sobre la ciutat. Per tant, la culpa no és de Suixet ni dels francesos. La culpa de que els francesos matessin a la gent de Tarragona no és seva. És la culpa del governador i la guarnició, per no rendir-se. Per què? Diu, provocant un assalt que les lleis de l'honor permetien evitar. És a dir, si Tarragona s'hagués rendit, no hauria sigut un deshonor. Està dient, igual que es van rendir altres ciutats, igual que es van rendir, no només a Espanya, igual que es rendien altres ciutats a tota Europa, com es va rendir Danzig o com es van rendir altres ciutats. No? És a dir, i que haver-se rendit després d'un setge, honrós, no hauria sigut una deshonra. Que les lleis de l'honor permetien evitar, és a dir, Tarragona s'hauria pogut rendir si els comandants espanyols haguessin acceptat aquesta rendició i finalment que el vencedor hauria desitjat no lliurar, és a dir, no se'n sent orgullós del que va passar amb el setge i l'assalt de Tarragona i la matança de civils, no se'n sent orgullós. Però, diguéssim, també donen les culpes als espanyols, és a dir, si la guarnició de Tarragona, si els comandants de la guarnició espanyola, el governador tampoc anomena, no diu Campo Verde, o no diu Caro, no diu Contreras, tampoc els anomena, sí? Tot això no hauria passat. I ho acaba amb un detall curiós també, Diu, tot gemegant sobre els mals i la catàstrofe que el vençut va deixar caure sobre el seu propi cap per la seva tossuderia o la seva perseverança, és a dir, aquí us deixo triar, que triguis de dues paraules, és a dir, no es van rendir per tossuts o per perseverants. Perseverança és un mèrit, no? I tossuderia és un defecte. És a dir, ell deixa de dir, trieu el que vulgueu, jo penso que va ser per tossuderia, vosaltres dieu-li perseverants. Per tant, tornem-hi, que aquesta catàstrofe, per tant, reconeix que és una catàstrofe, que el vençut va deixar caure sobre el seu propi cap, és a dir, per tant, és culpa del vençut, és culpa dels espanyols. Diu, és correcte mirar també enrere el que li va costar al vencedor i apreciar el que ha fet i el que ha pogut fer. És a dir, també reconeix que és el que li va costar. I de fet,
de totes les operacions que va fer, és la que més li va costar, no?, el setge de Tarragona. Per tant, reconèixer les dificultats que va tenir i reconèixer que va ser una situació realment catastròfica. Què va dir Napoleó? Doncs, només Suixet està fent les coses ben fetes. Clar, aquí pensin que a la península van i venen una sèrie de comandants en cap, Soult, Marmont, Murat, passa per aquí també, com Mortier, Landes, hi han passat per aquí, però no deixen constància de cap obra feta. El que més temps hi està i el que de moment no té cap desastre o no posa en risc les tropes ni la campanya francesa, doncs és Suixet. Si tingués dos generals en cap com ell per conduir les meves tropes a Espanya, aquesta guerra ja s'hauria acabat. És un gran elogi. És un gran elogi. El que passa que, ho he dit al començament i insistiré sobretot a la meitat i cap al final, Suixet no va arribar mai al límit de les seves capacitats. Per tant, no sabem què hauria fet com a comandant en cap de tots els exèrcits a Espanya, ni què hauria fet comandant un exèrcit autònom francès. El que sí que sabem és que amb les seves capacitats va obtenir bons resultats de les tasques que li havien encomanat. La conquesta de Tarragona li regala a Suixet el bastó de mariscal, i aquesta és la imatge, com els deia, que els he ensenyat abans, amb el bastó de mariscal a la mà. El decret de Napoleó anomena Tarragona, no només Tarragona, el general en cap Suixet, l'anomena general en cap, per tant no és general de divisió, general en cap. La presa de Lleida, Mequinensa, Tortosa, Tarragona, per tant el general de divisió és nomenat mariscal, o sigui, Napoleó. La campanya continua, després de Tarragona el camí cap a València és fàcil, queden llocs, no?, encara de resistència, Peníscola, Sagunt sobretot, Morvedre, arriba a València, el setge de València és bastant més fàcil, les tropes espanyoles es rendeixen molt més aviat, València cau fàcilment per Suixet, i és nomenat duc d'Albufera. Saben que els valencians encara se n'enriuen ara, perquè era l'únic duc que no tenia terres, només tenia aigua, no? Ell cobrava les rendes, cobrava les rendes del Tribunal de les Aigües de València. Diuen nomenat i nomenem a l'escala Comte Suixet duc d'Albufera, dels títols, etcètera, signat Napoleó amb raó dels francesos. Nou comentari elogiós de Napoleó. Com a administrador, Suixet va ser un model, un paradigma d'una persona austera, una persona que va saber no extorsionar la població, no delmar la població, no arruïnar el país, no enriquir-se com Soult, que es va dedicar a robar quadres i obres d'art per tot arreu. El cos de l'Ajuntament Suixet que ocupa el Regne de València no ha mancat mai de res, perquè aquest mariscal administrava amb integritat. Hi ha comentaris curiosos durant la retirada del 1914, quan enllaça amb les tropes del mariscal Soult, que es troba amb les tropes de Suixet, que porten lluitant a Espanya des del 1808, i els diuen, vosaltres veniu ara de França? Diuen, no, vosaltres portàvem aquí els uniformes impecables, tothom tenia sabates noves, tothom estava ben vestit, ben alimentat. Dos parèntesis. Un parèntesi dedicat a la pintura. El pintor Raymond va fer una sèrie de quadres per Versalles, entre els quals hi ha dels setges del mariscal Suixet. N'he seleccionat els que ens agafen de més a prop, el del setge de Lleida, el que hi ha a la Seu Vella, no?, i el pont sobre el Segre, el setge de Tortosa, si van al fons també el castell de Besuda, aquí en primer terme el mariscal Suixet, llavors encara general Suixet, i el setge de Tarragona, agafat des de la banda del Francolí, si ho veuen, amb el detall de la flota britànica i el detall del fort de l'Oliva.
Segona part del parèntesi. Ara aquí tampoc és qüestió de començar a discutir, però són vostès que aquí acaben la Revolució Francesa és Napoleó. I tots els ideals de la Revolució Francesa els carrega el principal, que és el, diguéssim, el de abolir la monarquia. Ell mateix es nomena a si mateix, no es pot nomenar rei, perquè seria ridícul, es nomena a si mateix emperador. Emperador de què? Si l'emperador ja existia, hi havia l'emperador de l'Sacre Imperi Romà Germani, que hi havia, però es nomena emperador, emperador de França. I a tots els seus col·laboradors els ennobleix, els dona títols de ducs, de prínceps, o de reis, o de virreis, no? I un altre càrrec que recupera és el de mariscal. Mariscal era un càrrec francès molt exclusiu. Poques persones el van tenir, Turena, Maurici de Saxònia, poques persones havien arribat a tenir el grau de mariscal a França en l'època de la monarquia francesa. Ell doncs recupera aquest grau gairebé títol honorífic de mariscal. Amb la diferència que al bastó de mariscal no hi ha la flor de lis, sinó que hi ha doncs, les àguiles de Napoleó, les àguiles romanes, eh? Saben vostès que tota la iconografia napoleònica romana, és a dir, intenta recuperar el que farà Mussolini uns anys després, intenta recuperar, no?, les àguiles, el feix, no?, amb la retina frígia, també, no?, els fasques dels feixos i la destral i les àguiles romanes. Mirin, el 1804 Napoleó nomena d'una tacada un munt de mariscals. Els quatre veterans que havien sigut comandants en cap, no?, antigament, que eren senadors també honorífics, Lefebvre, Kellerman, Perignon, Seuria, Kellerman, el de Valmy, i després els seus col·laboradors més immediats. I no hi és aquí, Suchet no hi és. No hi és perquè tampoc ha fet cap mèrit per ser, ni ha estat en cap lloc important, ni ha tingut cap càrrec, ni ha tingut ocasió tampoc de fer valdre els seus mèrits. Berthier, que és el seu cap d'estat major, Murat, que és el seu cunyat, Montseny Jordan, de l'època antiga, i llavors els seus col·laboradors més immediats, Massena o Geró, amb els que va lluitar a Itàlia, Bernadotte, el seu amic d'infantesa, no?, amb el que compartien nòvia, no?, la Desirée, Soult, Brune, Lannes, els seus generals més amics, Mortier, Ney, Davout i Bessières. Tots aquests són nomenats mariscals del 1804 i, com els deia, aquí no hi ha Suchet. A la segona tongada en nomena quatre més. Víctor, Claude Víctor Perrin, anomenat mariscal Víctor, aquest senyor d'aquí del quadre, el nomena al camp de batalla després de la campanya de Polònia, just després de la campanya bona, el nomena allà, in situ, mariscal, i després de la campanya del Danubi en nomena tres més d'una tacada, a Etienne MacDonald, el seu estimat Marmont, que després, segons Napoleó, el traïrà i l'anomenarà el Judas, i Oudinot. Oudinot, és curiós el comentari, això, potser un altre dia, seguint els comentaris de Napoleó, dels oculors, Oudinot va rebre confirmades 32 ferides en combat. I Napoleó, de tant en tant, ell de fet era cors, i ja seguien parlant, ell és el seu nom i el seu cognom són italians, i ell també seguia parlant a casa seva, parlaven en italià, només que doncs, diguéssim, es va posar a parlar en francès perquè era el que estava de moda, no? I en els seus comentaris de tant en tant se li escapen expressions en italià. I Oudinot diu, bravo, ma di poca testa, que suposo que s'entén força bé, no? Bravo, ma di poca testa. Per tant, quan fa comentaris elogiosos, és important tenir-ho present, perquè per comentaris despectius, no, despectius, en feia molts, comentaris molt durs o molt severs. És a la tercera tongada on és mariscal Suchet. Tampoc tots de cop, sinó, però sí que diguéssim és la tercera tongada o la tercera etapa en què fa mariscals Suchet pel setge de Tarragona. El Guillaume Saint-Cyr el fa mariscal en plena campanya de Rússia. A Josef Poniatowski, que és el senyor aquest del quadre, el seu amic íntim polonès, l'hauria fet rei de Polònia si hagués guanyat la campanya de Rússia i hagués pogut crear el regne de Polònia. No es va atrevir, sabia que era una afronta per Rússia crear una altra vegada Polònia. Va fer el gran ducat de Varsovia. No va fer res més. El va anomenar príncep.
crec que va ser mariscal 4 dies, perquè el va nomenar en la batalla de Leipzig i va morir ofegat al riu quan intentava retirar-se, per tant va ser 4 dies mariscal, i Grouchy. Grouchy el va fer mariscal el 1815, quan torna Napoleó als 100 dies, que s'enfronta al duc d'Angoulême, i que és el responsable, de, segons Napoleó, d'haver perdut la campanya, no?, de Bèlgica a la batalla de Waterloo. A més, com els deia, a més de nomenar mariscals, així reinventant-se el títol o recuperant el títol, nomena reis, ducs, prínceps i nobles a tota la seva parentela i a tots els seus amics. El seu germà Jeroni el fa rei de Westfàlia, és un regne que s'inventa ell. A Josep primer el fa rei de Nàpols i després el fa rei d'Espanya. El seu cunyat Donat el fa després rei de Nàpols. El seu fillastre, Eugeni Borner, el fa virrei d'Itàlia. Però, ja no els he posat tots, eh? Però a tots els seus mariscals els fa ducs d'alguna cosa, generalment d'alguna batalla que hagin guanyat, eh? I de fet, en el seu epistolari, quasi sempre oficial, eh? Quasi sempre s'hi adreça, per dir això, no parla de sud, parla del duc de Dalmàcia. I doncs, per instruccions donades al duc de Dalmàcia, etcètera, sempre parla així, sempre parla pel seu títol. Alguns, com Ney, és duc i a més és príncep, príncep de la Moscova, de Praga, de Praga. Acabo el parèntesi. A París, tots aquests tenen un boulevard, que de fet estan connectats entre si. Per tant, hi ha un boulevard Suchet, també, a París, que està entre el de Blanes i el de Murat. Bé, tots no, tots no. N'hi ha quatre que només tenen rue, no van arribar a tenir boulevard, que són també, bé, Ogeró, Montseny i Perignon són els antics, Urinot i el Miscal també deia, diu, de fet va dir, diu, crec que no l'hauria d'haver nomenat mariscal. I després els tres traïdors. Bernadotte, saben que va acabar passant-se de bàndol, Bernadotte en una època de pau és nomenat Kronprinz, no?, príncep hereu de Suècia, els suecs demanen, com es va fer aquí a Espanya amb Amadeu de Savoia, doncs demanen un personatge il·lustre a França i dius, doncs, un governador, sí? I aquest senyor, amb el nom de Joan, que tenia ell, i Carles, a Suècia, doncs és el príncep regent de Suècia, i aquest acabarà no lluitant, perquè no va tirar ni un tret contra els francesos, però acabaran participant en la coalició, i estarà present, ni que sigui de lluny, a Leipzig, i estarà present a la campanya de 1814 a França. Marmont és el traïdor, és el Judas, el seu fill estimat és el que es va rendir davant de París i és el que, diguéssim, va precipitar l'abdicació el 1814 i, per tant, és el... De fet, fins i tot, diguéssim, la ràbia que va despertar els francesos. Marmont és duc de Ragusa i els francesos van inventar el verb ragusé com a sinònim de trair, i una ragusada era, doncs, un disbarat, una actuació contra totes les normes de l'honor i de la guerra. I l'altre és Grouchy. Grouchy, l'últim mariscal, general de cavaller extraordinari, que segons Napoleó, és per culpa d'ell, va perdre la campanya. Grouchy estava on Napoleó li va dir que anés. És a dir, després de la batalla de Quatre Bras, Napoleó derrota els prussians a Vigny i li diu, persegueix-los fins a l'Havre. I el que no pensava ningú, Wellington no ho esperava, és que els prussians com Blücher participarien a la batalla, que mai a la vida abandonarien a Wellington. I el que fa Blücher és una cosa impensable, que és en lloc de retirar-se completament desorganitzat, avança marxes forçades, no cap a l'est sinó cap a l'oest, i arriba a la Bella Aliança, i gràcies a ell es decideix entrar a Waterloo, on Wellington l'única cosa que feia és esperar que arribessin els americans, en aquest cas els prussians. I Grouchy va anar, ja on havia d'anar, Victor Hugo, va fer aquest relat famós, no?, que per culpa de Grouchy s'havia perdut, i ha passat a la història com pobre el que va perdre. Vinga, penúltim capítol de la conferència, la desfeta de Napoleó. La campanya de Rússia, Napoleó controla tota Europa, més o menys amb aquest bloqueig continental, li queda Portugal. No, és un misteri perquè Napoleó no va finiquitar i la qüestió d'Espanya era allà mateix. Rússia veu que cada vegada està més allunyada. Ell té en gran estima el tsar i de fet allà la Pau de Tilsit, doncs, ho tracta molt bé. Decideix emprendre aquesta campanya de Rússia amb la gran armada, gairebé mig milió d'homes, caminant,
des de Dresden, de Dresden a Königsberg i des de Königsberg a Prússia Oriental fins a Moscou, passant per Smolensk. Saben que Napoleó diu, no?, que ja el van derrotar no el general Russo, sinó el general Fred, no?, el general Hivern i el general Distància, és el que diu ell, i tornen amb una quarta part. De fet, ell no torna, ell torna molt abans. Saben que aquí Napoleó abandona el seu exèrcit a la seva sort, ell se'n torna cap a París perquè sap que hi ha notícies d'un intent de cop d'estat i deixa que el seu exèrcit es mori de fred i de gana tornant de Rússia. Amb moments heroics, no?, com el pas del Berezina. La qüestió és que l'habilitat que tenia Napoleó per reclutar exèrcits no l'ha perdut, i després d'aquest desastre aconsegueix reclutar un exèrcit, l'exèrcit de l'Elba, de gairebé un quart de milió de tropes. No tots són francesos, ni molt menys. Quan parlem de francesos parlem de que lluiten a les ordres de l'imperi francès, però hi havia polonesos, italians, alemanys, de fet molts alemanys, la majoria d'alemanys, polonesos fidels, alemanys no tant, italians més aviat poc també. Clar, la coalició finalment han aconseguit, els russos i els prussians han aconseguit fer una nova coalició, ha d'entrar Àustria en guerra, ha d'entrar també Suècia en guerra, i reuneixen una gran quantitat de tropes, molt desorganitzades, els russos s'han quedat sense generals amb la mort de Kutuzov, i finalment els austríacs decideixen que si entren serà un austríac el que comandi les tropes, el príncep Schwarzenberg, amb el general von Blücher, l'heroi dels prussians, no?, el general Barclay de Tolly rus, i el príncep president, el mariscal Bernadotte, que ara és el príncep president Carles. Reuneixen una gran quantitat de tropes, es distribueixen en tres exèrcits, i saben que aquí és on es decideix les guerres napoleòniques, la batalla de Leipzig, la batalla de les nacions. Si l'haguessin lluitat els anglesos, sabrien que aquesta va ser la batalla definitiva, com que no la van lluitar, doncs no ho sembla. Sí? Una batalla que dura 3 dies, gairebé 4 dies, lluiten gairebé mig milió d'homes, més de mig milió d'homes lluiten en aquesta batalla. Aquest és el quadre famós del príncep Schwarzenberg, no?, anant a portar la notícia als tres monarques, el tsar Alexander, no?, l'emperador francès i Frederic Guillem de Prússia. Clar, això ho hem d'entendre perquè els idees, tot això aquí pinta, doncs per entendre que Suchet no hi era aquí. És a dir, allà on hi havia les garrotades bones, ell no hi era. Ell estava en un lloc secundari com era la península. I a més dins de la península, tampoc estava el lloc més important. Tornem a Tarragona, en el 1813. Saben que Espanya en aquella època estava governada políticament i militarment per una colla d'inútils. I ja em perdonarà. Carlos IV, cornudo. Sí, ha passat amb altres noms també, el tonto, o sigui, son pare li deia, és el Carles III li deia, com jo eres tonto. I la seva esposa saben, que li va confessar al seu confessor particular, diu, ninguno de mis hijos es de mi marido. Això vol dir que ho sapigueu vosaltres, ja també, no? Clar, l'únic que semblava que valia una mica la pena era Ferran VII, que va arribar amb el nom del deseado, que després quan governava va ser un desastre, saben, que també un tirà i un criminal, no? El rei que va posar a Espanya, el seu germà, saben que és el famós Pepe Botella, no?, que li cantaven allò de Pepe Botella salva el despacho, ahora no puedo porque estoy borracho, no? El general en cap de l'exèrcit espanyol era don Gregorio García de la Cuesta, que va resultar ser també bastant mal general, i de fet el comandant de les tropes unificades d'Espanya era el duc de Wellington, que és el que organitzava tota la situació a Espanya. Clar, què passa aquí a la península? Doncs passa a la península que per la campanya de Rússia i per les subsegüents campanyes d'Alemanya, Napoleó s'ha emportat tot el millor. S'ha emportat els seus millors mariscals, Massenar, Bessiers morirà allà a Ripaj, Ney, que és el que conduirà la retirada de Rússia, Soult, Marmont, i a més s'ha emportat tots els alemanys i suïssos del seu exèrcit, que són els que aniran a lluitar a Rússia i a Alemanya. A més, ha retirat la majoria de cavalleria i la majoria d'artilleria. En aquestes condicions, és important aquest mapa, és molt esquemàtic, però em sembla que s'entén molt bé, aquestes condicions és on comença la lluita anglo-espanyola contra
contra els francesos d'Espanya. És a dir, quan comença la campanya russa, és quan Wellington surt de Lisboa, de la línia de Torres Vedras, on es va defensar contra Massena, allibera Madrid, arriba a Burgos, fracassa en el setge de Burgos i es retira una altra vegada cap a les fronteres de Portugal. Segurament el millor general de l'època en guerres defensives, Duke of Wellington. En les guerres ofensives, també diguem-ho, se les va haver de veure sempre, excepte Massena, amb generals de menys qualitat, com podrien ser Jordan, Junot, el mateix Pepe Botella, que era el comandant en cap de l'exèrcit espanyol, Marmont també. I a l'any 1813, quan veu que Napoleó està empantanegat a Saxònia, a Alemanya, que hi ha una gran coalició, és quan decideix fer de nou aquesta operació per eliminar l'exèrcit espanyol. Arriba a Burgos, allibera Burgos i planteja la batalla decisiva a Vitòria. Aquí és on entra Tarragona en joc i on entra el mariscal Suchet. Què han fet els anglesos? Els anglesos, a més, que saben vostès que subministren, com es deia, amb fusells, amb pólvora, amb sabates, amb uniformes, a tot l'exèrcit espanyol, i que a més l'administren, desembarquen a Llevant un exèrcit amb el general Sir John Murray, tristament famós també a Tarragona. Anglesos, però també italians i alemanys. Alemanys de la King's German Legion, la majoria diguéssim de Hanover, que era la casa natal de la monarquia anglesa, i calabresos i sicilians, que estaven fora del control dels francesos al regne de Nàpols. Per tant, tornem-hi. A Europa, al centre d'Europa, és on hi ha les grans operacions. A la península seria el teatre de segona, i a Llevant de la península seria el teatre de tercera, que és on està el nostre Suchet. El general Murray no volia lluitar amb Wellington a Portugal, no volia estar a les hortes de Beresford, perquè Beresford era mariscal però de l'exèrcit portuguès i tenia més antiguitat, no s'unia amb Wellington i per tant fa cap a Llevant desembarcar a Alacant. Lluita a Iecla, lluita a Biar, lluita a la segona batalla de Castalla i obté una victòria no espectacular però considerable. Comparin els números del mig milió d'homes lluitant a Leipzig amb els 18.000 i 13.000 lluitant aquí a la província d'Alacant. Amb el general Elio i Murray, derrota a Suchet, una derrota que Suchet no admet. Suchet diu que va ser un empat tàctic, però que estratègicament ell hi va sortir guanyant. Diu, la gent francès va perdre 800 homes, i després diu, nosaltres vam fer l'enemic més de 2.000 presoners, per tant guanyo jo. Diu, després de 3 dies de combat, on l'exèrcit es va equilibrar per a nosaltres. Tanquen tots a Castanya, és a dir, no reconeix la desfeta. I aquí entra en joc el general Murray, el general Wellington i el segon setge de Tarragona, el desembarcament, aquell fracàs que va ser l'operació del general Murray a Tarragona el 1813, que vaig tenir ocasió d'explicar tot just ara fa 10 anys. Per què desembarca Tarragona, Murray? Per tenir Suchet entretingut. És a dir, les ordres eren de Wellington. La primera és ocupar el port de Tarragona. La segona és destruir l'infraestructura francesa que hi hagi a Catalunya. I la tercera és, com a mínim, tenir Suchet entretingut, és a dir, que no pugui arribar a l'Aragó o que no pugui arribar fins a la línia d'actuació de Burgos a Vitòria i participar a la batalla decisiva que esperava el duc de Wellington. Recordin vostès que el general Murray va reclamar una condecoració, va reclamar l'ordre de Bath, dient que allò havia sigut un gran mèrit i que de fet havia complert les ordres del duc de Wellington, que era que Suchet no participés a la batalla de Vitòria i que a més havia complert les ordres del duc de Wellington, que era no exposar el seu exèrcit, però això el va reembarcar i va tornar a fugir, que a més saben vostès que en la fugida després va tornar a desembarcar, després d'una tempesta el van barrancar al delta de l'Ebre, que va abandonar tota l'artilleria de setge. Aquest és el general Bertoletti, saben vostès que era el governador de Tarragona, que encara arriba ara veient els anglesos embarcant i desembarcant. De totes maneres, el fet és important. Aquí cito Sir Charles Oman, que va escriure una obra magnífica, que és The Peninsular War,
quan parla d'aquest fet de Tarragona, eh? Diu, hi ha certs episodis de la guerra peninsular, que és com anomena dins el que nosaltres diem la guerra del francès, que Espanya diu la guerra de la independència, que l'historiador britànic ha de narrar amb el sentiment d'una mena d'humiliació, però que cal exposar amb tot el detall, ni que sigui amb el propòsit d'il·lustrar les múltiples dificultats amb què es va trobar Wellington. Una d'aquestes, de lluny, la més penosa, és la història del general Sir John Murray a Tarragona. Així és com comença Sir Charles Lohmann el seu capítol dedicat a aquesta expedició. Suchet, que no hi era, però que va veure passar la flota, i des de València va veure passar la flota, i va dir, mare, de bé on van aquests? Podien anar a Sagunt, podien anar al Delta de l'Ebre, podien anar a Tarragona, podien anar a Roses i d'allà anar a Figueres, és a dir, realment va passar una mala estona a Suchet. I aquí sí que reconeix una habilitat dels anglesos de llavors, de després i d'ara, que és la seva habilitat per fer operacions navals. Diu, el desembarcament es va dur a terme a plena llum del dia, amb l'ordre, la precisió i la rapidesa que mostren l'exèrcit anglès com estan acostumats a les expedicions marítimes. Suchet, no per l'operació Tarragona, però sí escamat amb l'operació Tarragona, sinó amb la derrota a la batalla de Vitòria, entén que la seva situació és insostenible a València i es retira. Passant per Tarragona, el 18 d'agost, que és un dia molt trist en la història de Tarragona, lluita l'Ordal, segueix derrotant els espanyols, torna a lluitar amb Molins de Rei i torna a derrotar els espanyols, i és dels darrers comandants francesos de creuar la frontera i creuar els Pirineus. Wellington prohibeix als espanyols entrar a França, això és una cosa ja dels anglesos, i en aquesta retirada, com saben vostès, doncs Tarragona té un abans i un després. Doncs de les guerres amb Castella, no? L'època de Pere el Cerimoniós, de la Guerra dels Segadors, on hi ha destrucció a Tarragona, fins a la Guerra Civil, segurament on hi va haver més destrucció va ser precisament la visita de Sant Magí de 1813. Com els deia, com si fos Juli César dient el mariscal, es preocupava de completar la demolició i l'evacuació de Tarragona. Ho diu així, demolició, Diu, hom, aquest impersonal, va fer volar la nit del 18 les parts principals de la vila dins la muralla i les fortificacions encara existents, ho sabem tots. Diu, la plaça, plaça militar, desmantellada pràcticament del tot, fou abandonada sense retorn. I és ben cert que va ser així. Després de la retirada, amb l'abdicació de Napoleó, Napoleó va reconèixer els mèrits de Suchet, diu, ha donat exemple d'una probitat severa i ha mantingut la disciplina entre les tropes. Era un home, el caràcter i la ment del qual havien augmentat fins a sorprendre. Últim capítol. La restauració i els 100 dies. Amb la restauració borbònica, ell doncs jura lleialtat al nou rei, i per tant el nomen en part de França, i per tant entra doncs, a la cambra i és governador militar. Quan torna Napoleó de Santa Helena, molts dubten, alguns l'abandonen, ell es manté fidel a Napoleó i Napoleó li reconeix i li agraeix, però tampoc se l'emporta amb ell, per tant en l'última campanya tampoc estarà en el lloc més important, en el lloc més decisiu, que serà la campanya de Flandes, sinó que estarà a Lió amb aquest exèrcit dels Alps, manant una tropa més aviat limitada, fent front als austríacs que avancen pel Piemont. I entre Savoia i el Piemont hi ha una sèrie de lluites, finalment s'ha de retirar a Lió i finalment ha de capitular quan sap doncs, que Napoleó ha perdut i que l'exèrcit ha perdut i es retira i que s'han rendit. Un dels darrers comentaris que li fa Napoleó directament i diu, vos sabeu l'estima en què us he tingut sempre des del setge de Toló, recordem el començament de la conferència. He vist amb satisfacció la conducta patriòtica que heu tingut en aquestes circumstàncies, per tant, li agraeix que s'hagi posat al seu costat. Naturalment, Suchet va perdre la condició de part, va perdre el govern que tenia encarregat, va perdre tots els privilegis que havia tingut. Tanmateix, ho va recuperar després, i va morir al cap de poc temps a Marsella
perquè hi havia anat, per, va morir, es diu, d'un càncer d'estómac. I van allà perquè, doncs, a veure si ja amb el bon clima es recuperava, però va deixar escrit que volia ser enterrat a París, al cementiri de Père Lachaise, on té aquest monument, no sé si es pot veure bé les imatges, hi ha el seu bust, hi ha una alegoria de la Victòria amb un canó, que sembla una columna però és un canó, i la inscripció en capital romanes és Maréchal Suchet, duc de l'Albufera, sense cap referència religiosa tampoc. I ja a Santa Helena, quan recorda, doncs, no, els vells temps Napoleó, encara té un record per Suchet, que és quan diu, igual que va dir abans que si hagués tingut dos Suchets a la península s'hauria acabat aquella guerra, diu, si hagués tingut Suchet en lloc de Grouchy, no hauria perdut pas a Waterloo. Aquest és el seu darrer record de Napoleó o Grouchy. I finalment, els meus m'han dit, papa, no posis aquesta imatge, però ho sento molt, l'havia de posar. És l'Arc de Triomf de París, a la plaça de l'Étoile. Saben que a l'interior hi ha el nom dels seus generals, per tant aquí hi ha Suchet, al costat de Junot, molt a prop de Soult i de Víctor, per exemple. I aquí és on hi ha no, la llista de les victòries de Napoleó. I aquest s'hauria fet botifar. Suposo que em perdonaran. El fet. Moltes gràcies per la seva atenció i per mi ha estat un plaer poder estar aquí a l'Associació Setge de Tarragona i amb tots vostès. Bé, moltes gràcies a Josep Maria Rota. Ha estat una extraordinària dissertació per a nosaltres, conèixer tots aquests detalls de la vida de Suchet. I ja hem dit inicialment, tristament cèlebre pels tarragonins. No sabem què hagués passat si hagués sigut un altre general. Si els que comandaven la defensa de Tarragona haguessin actuat d'una altra manera, potser hagués sigut tot diferent. Malauradament ha sigut com ha sigut i bé, ja fa 212 anys que això va passar. Tarragona es va haver de recuperar com va poder a través de la repoblació i avui nosaltres som els qui hem quedat o repoblat. Molt bé, doncs moltes gràcies. No sé si algú vol fer alguna pregunta al senyor Josep Maria Rota en relació a tot el que ha explicat. Un petit detall. Abans ha dit que Napoleó va venir d'Elba per conquerir, no? Era Santa Helena, era d'Elba. D'Elba, sí, perdó. Petit detall. Gràcies. Perdona, una cosa. Maria, una cosa que a vegades em ve al cap però no estic aquí per preguntar-li, el tema d'Andorra, per què el va respectar a Napoleó? Per què va admetre com a príncep? És una cosa que no... És una cosa estranyíssima. O sigui, va estar allí com a copríncep, o sigui, quan ell era una bèstia enorme, admet ser copríncep a Andorra. És una cosa estrambòtica. Suposo que el considerava com una base. Sí. I ja no li donava les coses. Però tampoc no ho sé, Dius, pot preguntar, falta que ho sàpiga respondre, jo també, perquè pregunti. No, però gràcies. És molt petit, que no. Jo com a neòfit i deixant amb aquestes històries, he de dir que en l'article hi ha una qüestió que no s'ho expert, quan Suchet se'n va anar de Tarragona, hi ha unes llegendes urbanes que van a Tarragona. Quan Suchet va ser de Tarragona? Va anar cap a Reus, va passar per Reus, hi ha una llegenda urbana que el van rebre o allí no va tindre cap baralla ni res. No... Això va ser abans. Sí, la tradició deia que el van rebre bajo palio. Sí, al començament ell, jo ja no, no,
no he volgut dir res per no parlar malament de Reus. Perquè hi he parlat malament d'altra gent i també em sabia greu. Però doncs, això, vull dir, a casa meva som d'aquí de les Coques, encara no vivim aquí a Palalta, doncs s'explicava que mentre la sang rejava per les escales de la catedral, a Reus van sortir a rebre els francesos bajo l'altre. No, perquè no m'he llegit, és quan a les Corts Espanyoles, Reus va reclamar ser capital de província. Sí. Aquest va ser un dels arguments que li van treure alguns polítics o altres. Això sí, em sembla que és aquesta la decisió, que en un moment la ciutat més poblada, més industriosa, més forta era Reus, però que diguéssim quan van fer les províncies doncs li van donar a Tarragona, doncs rememorant aquella capitalitat de la tarraconense, i doncs i com un honor pel seu sofriment i patiment. Hi ha una frase molt que se'm va quedar bé, que deia que els morts també comptaven. Sí. Deia, Reus té població de fer, va sortir un diputat de Tarragona, o de Tarragona, i és bon, els morts també compten. La descripció, si em permeteu la descripció exacta, que diu, no recordo algunes paraules, quan es nomena Tarragona com a capital de província, diu en castellà, evidentment, por lo mucho que ha sufrido en la guerra de la independencia. O sigui, diu, concretament se li dona a Tarragona la capitalitat por lo mucho que ha sufrido en la guerra de la independencia. Això ho recordo ara de memòria, no són ben exactes, però sí, podria dir que sí. Bé. Si hem parlat de província, aquesta província que estava renovat sobre el Tarragona, que era l'estil de pagament, no? La França, no? Va fer de Puigcerdà a Boques de l'Ebre, que era grandiosa. Les tres províncies que van a Catalunya, Napoleó, però que és una cosa grandiosa, de Puigcerdà. Napoleó va refer totes les fronteres d'Europa i va crear regnes allà on li va semblar. Per exemple, el Piemont no va formar part del Regne d'Itàlia. El Regne d'Itàlia era la Llombardia, el Vèneto i fins i tot la Dalmàcia. En canvi, allò s'ho va mencionar com a part de França. Per exemple, el Tirol el va arrencar d'Àustria i el va donar al rei de Baviera, que era un Vivaldes, i va fer un regne de Baviera al Tirol. La regió de Magdeburg de Prússia, la va arrencar de Prússia també, i junt amb una part de Hannover i amb el ducat de Brunswick va fer aquest regne de Westfàlia que es va inventar. Llavors, Espanya va fer el mateix. La part de Catalunya, d'aquesta banda de l'Ebre, la va arrencar de l'administració d'Espanya i durant un temps va formar part de França. Sí? Però si hagués acabat guanyant la guerra, potser ara seríem francesos tots. Sí. Un document escrit signat per Napoleó i pas que gener junté la Catalunya a la Pèrcia. Sí, i de fet, evitant sempre, com ara França avui en dia, cap referència nacional. França només n'hi ha una de nació. És a dir, no existeix Catalunya, existeix el Midi, i cada vegada van fer un llibre que van fer, i existeixen amb noms geogràfics, la regió dels Alps, la regió de noms geogràfics però noms nacionals. Per tant, aquí això era les Boques de l'Ebre, de Buix de l'Ebre, és com li va dir. Recordi una frase aquella formosa que deia que si el timbaler del Bruc, en lloc de tocar el timbal, s'hagués tocat una altra cosa, ara tots parlaríem en francès, no? Doncs probablement que hauria sigut així. Perdó, pel comentari. Molt bé. Algun comentari més? Molt bé, jo, sí, doncs... Senyor, però... que ha dit això d'un blog, aquest decret d'annexió de França era cap al final. De sempre diuen que deu algun historiador que potser es podria congraciar els catalans per fer això. Diuen, eh? Aquí ho donen, que la firma... Un decret ja cap al final de la congraciació. Parla de les comunicacions i diu per què no, i al final passa que gent ve juntet, ajuntat, aquesta província... Sí, en França, la Catalunya en França. Doncs, si toqueu un museu, vull dir... Home, vull dir que això, que si es congraciava els catalans... Molt bé, doncs si no hi ha cap més comentari, en primer lloc, donar-los les gràcies per haver assistit a aquesta conferència,
Us recordo que el dimecres que ve tenim l'acte de rememoració de l'entrada de l'exèrcit napoleònic a la ciutat de Tarragona, el dia 28 de juny, al Monument dels Herois de 1811 a la Rambla Nova. També volia recordar, ja saben tots, i miro d'insistir a totes les conferències, a totes les xerrades o trobades que tenim, que l'objectiu de la nostra associació és doncs, difondre, rememorar, recordar aquesta memòria històrica que malauradament anys enrere s'havia perdut i convidar a tots a participar. A participar i si podeu també, doncs, si pot venir nova gent de socis també ho agrairem perquè estem molt mancats d'ajuda tant de socis amb la petita aportació que poden fer com també de socis i de gent que ens pugui col·laborar a organitzar aquests actes perquè avui som molt poca gent i ho agrairem. Recordin que la quota de soci dona dret a la publicació que fem cada any. Cada any hem anat fent unes publicacions de les conferències o d'algun autor que l'hem pogut ajudar a publicar el llibre i per tant doncs, bueno, seria benvinguda la col·laboració per tota l'organització de tots aquests actes. Molt bé, doncs repeteixo, agrair la presència i doncs, els espero el dia 28 de juny a les 8 del vespre al Monument dels Herois a la Rambla Nova. Moltes gràcies.